Sabeu què vol dir stalkejar? Stalkejar ve del verb anglès to stalk, que traduïm per espiar, per assetjar, per perseguir obsessivament. Tots ho hem fet. Bé, no és cert això que dic. Me fa una mica de vergonya explicar-ho, però ara ja hi som. Ara he d'acabar. Després vos començareu a inventar coses. Sí, vosaltres vos ho inventareu. No vosaltres els que esteu aquí en aquesta aula ara, però sí vosaltres, els alumnes d'aquesta casa. I per això vos ho dic. Vos ho dic perquè us inventeu coses i disfruteu sent cruels.